¿Verdad que si no lo he preguntado, lo pregunté? Ara, ara, jo penso que sí. Jo primer, per començar, lligaré amb una cosa de l'últim que ha dit el Gerard. Explicaré una anècdota. És a dir, no sé, ja fa anys, per qüestions de disponibilitat de caixa i PIU, ja estava al Consell d'Administració, doncs ens va fer un crèdit de 350.000 euros. Llavors, ja no, és que l'Ajuntament, ja que l'Hospital, és municipal, tal i tal. Bé, aquest préstec, jo cada any, el rendir comptes de com estaven els números, etc., cada any treia aquest famós crèdit. Senyor Batet, aquest crèdit encara no el podem treure. L'Ajuntament no pot... Bueno, doncs així està. Aquest crèdit de 350.000 euros encara l'està pagant el PIUS a l'Ajuntament, perquè ni això ha sigut capaç de fer aquest Ajuntament pel PIUS. Per tant, vull dir... Ja ho veieu. Bé, no ho sé, vull dir... Crec que... Està negra la cosa, perquè ho has fet molt avançat. Sí. La gent està molt adormida, molt. És que jo el que fos tu, no?, d'agafar i arrencar la gent, com està? Com està? Segurament, només que fem naltros allà, per exemple, i... Vull dir, el que vam fer a l'Ajuntament, és el que vam fer. Quan estiguem privatitzats o estiguem de retallat que estiguem pitjor, llavors què? M'aturareu? Com acabes de consolidar la cosa? No s'ho acaben de creure. És pagament. No ho sé. És una postura. Mira, l'única cosa és fer-ho saber, doncs tu, si em coneixes, veu, explicar-los. Però ells ja saben que s'ha de fer a poc a poc. És allò de la rana que la tires a l'aigua bullida, salta, i en canvi si vas calentant l'aigua se va quedant allà. Per exemple, a Madrid, com que els hi van imposar a saco el mateix que nosaltres ens hem fet a 20 anys, mira com van sortir tots al carrer, que tampoc no va servir de gaire cosa, perquè amb Piqué es van fer callar amb quatre coses, després amb el futbol i es va acabar tot, també. Però bé, nosaltres com a formiguetes anar fent. I si no, com diu el Vicent Andrés Estellers, que arribarà un moment que ja no podrem més i ho podrem tot, no ho sé. Però no, hem de ser... La tècnica formiguetes es fa, i més, no sé, si no cal fer una cosa. Jo penso que... Perquè estàs treballant i vull dir que no sé, però no m'ha sigut ara, no m'ha sigut ara, però treballant i no sé si no funcionarà, doncs no ho sé. Ara què faran? La tindrà la mà, està la cadera i ja està amb un truc amb dos anys i el tenim menjat. És igual. Ni com que fan. ¡Dispara! Jo penso que informar és important. Jo penso que s'han de tornar a muntar taules, com vam fer amb el Nomarx i Sensora, i amb aquestes taules la gent pregunta per què les fem, i per tant, doncs vull dir, hem de treure totes aquestes coses que va una mica explicant la gent. Perquè és que, fixeu-vos, han passat d'una etapa on eren importants les retallades, es feien retallades, però clar, hem vist que no n'hi ha prou la retallada. Llavors es van inventar el tema dels consorcis i el tema dels plans funcionals. Però ara això ja tampoc està de moda. És a dir, el concepte sí que està de moda, però ara, per exemple, els plans funcionals ja estan, ja no hi ha plans funcionals. Llavors què passa? No, hi ha alguna cosa que és pitjor. Alguna cosa que és pitjor. És a dir, per exemple, és molt pitjor encara el que al setembre, si van com ells pensen que ha d'anar,
doncs aprovaran. És a dir, aquest decret que possibilitarà el 49% d'activitat privada dintre de les instal·lacions públiques. Per tant, el PIU, que en aquests moments l'activitat privada doncs, potser no arriba ni al 10%, el que es fa a les tardes, per exemple, no sé, està doncs, al 6% o al 7%, no sé, quan jo estava al Consell d'Administració, si alguna vegada ho havia preguntat, me deia, no, l'activitat privada que fem aquí està a alguna més del 4%. Doncs, bueno, últimament segur que ha augmentat, però doncs, bueno, vull dir, hi haurà un decret que et dirà, no, no, és que aquí fins a un 49% podem anar tirant. I clar, llavors, sí que hi ha totes aquestes conseqüències, bueno, totes aquestes conseqüències ja no serà només retallar el sou, no? Serà, vull dir, que tot això tindrà una escalada important. I per tant, s'ha d'explicar, i s'han de recollir signatures, i s'ha de crear un impacte en tot aquest tema. Potser no tindrem grans resultats, però són els petits resultats. Almenys no perdre la dignitat i que saps que tothom està informat. Després cada un decidirà i cada un tindrà la seva consciència com actua i qui acaba votant i què defensa i què no defensa. No? Però almenys que tothom pugui estar informat del que ha passat i aquesta campanya és molt bona en aquest sentit. De dir, això fa molt de temps que les mútues estan avançant dintre la sanitat. Ara ja serà activitat privada directament. Se n'adoneu del que passa aquí, en el vostre hospital o el vostre centre de referència? Abans deies que les mútues ha de ser un negoci pur i dur. És la seva raó de ser, no? És així. L'últim Consell d'Administració que ens parlaven de l'activitat de mútues al PIUS ens deien que ara ja va a la baixa, que se'ls ha de posar molt fàcil perquè el PIUS a les mútues ja no els hi és del tot rentable, no? Perquè prefereixen anar a la tecla a les mútues i el PIUS, doncs clar, la massa crítica de mutualistes al PIUS és massa poca, les instal·lacions si no estan del tot actualitzades, és que ara, a més, te fan aquest discurs de que ens hem de posar al servei de les mútues, que els hi hem de posar fàcil, no li posem difícil, perquè és que ens marxaran les poques que tenim. Però ja ens van dir, no, que a les mútues ja no els interessem el PIUS. És tan pervers, durant uns anys t'anant dient, sort tenim de les mútues que ens aporten ingressos i fa sostenible el PIUS i ens ajuda a equilibrar i tot. Ara el discurs de sobte muta, no? Diuen, no, que ja no els interessem, els hi posem més fàcil, doncs que es marxaran. És a dir, mai els atrapes. En aquest sistema mai hi ha una situació ideal que diguis, ah, bueno, ara ja ho tenim equilibrat. Sempre hi ha un desequilibri provocat d'un interès econòmic al darrere d'aquests que manen i que tenen el poder de la sanitat. Llavors, una altra cosa, ens falta potser l'èxit de la campanya de No marxis sense hora és que s'intentava posar al centre l'usuari, el ciutadà que utilitza la sanitat pública. A vegades ens falta posar aquest, ajuntar el vincle, ajuntar la reivindicació laboral amb la de la ciutadania. A vegades les plantegem com a diferents. T'esforces a plantejar-la, que és la mateixa, però la gent no s'ho mira com, no? A vegades ho he parlat. I ha de ser la mateixa lluita, la dels residents, en aquest cas de la RAC, que de la de les treballadores. Ha de ser la mateixa. No, això costa, perquè cada un va a la seva, no? Però ha de ser, el plantejament sempre ha de ser aquest, de dir, ciutadania i treballadors, estàs en la mateixa lluita, pateixes els mateixos problemes del sistema. I mica en mica buscar aquesta solidaritat que en un moment es va trencar, no? De aquests treballadors públics, de no sé què, i bueno, aquesta part. I l'altra, no sé quan havíem parlat amb tu, del col·lectiu dels metges. Amb el tema de les ambulàncies i tot plegat vam estar parlant, no? El col·lectiu dels metges, on és? Oh, quin paper, quin paperot està fent? Un col·lectiu que se li suposa, i ara que sembla que m'estigui fotent una fumera, no? Però realment, aquesta gent que ha fet un ajudament que va molt més enllà del que fem la resta de professionals.
on és aquest col·lectiu defensant la sanitat pública, que és el que està, està a primera línia veient les conseqüències del sistema que s'està aplicant i no aixeca la veu denunciant les conseqüències que està tenint per la vida i la salut de les persones. No sé com, però d'alguna manera els metges han de venir a les nostres, en la defensa d'un nou sistema, al metge en la denúncia del que està fallant. I veus que realment cada vegada és una cosa més confrontativista, més en la defensa de la seva parcel·la i del seu interès salarial. I aquí ens l'han tornat a fotre, no? És a dir, hem perdut un col·lectiu que era fonamental. L'haurem de recuperar. Aquí també hi ha una línia, hem de recuperar la ciutadania, que no és només una reivindicació laboral, i els metges, per una altra. Però hem pensat que no és fàcil, però sempre tenir-ho present, que són importants. En respecte als metges, que n'hi ha de tot, però bàsicament els demanen una nota molt alta. Molt alta. Vol dir que un jove que pugui entrar a la carrera de medicina ha tret una nota molt alta. Per treure una nota molt alta amb 17 anys, has xupat moltes hores de lliure. La vida al voltant teu no ha existit. I és trist, i això és una conversa que no diré el nom, d'una persona que treballa aquí a l'Eva d'Alcover, que ha sigut formador de metges. I deia, hauria d'entrar més gent, haurien de ser gent viscuda, que sortissin de la bombolla que tenen, que veiessin que el món és això, i no només això. Això, i al damunt, com que la seva capacitat adquisitiva ha sigut aquesta, la seva hipoteca ha sigut aquesta, que la nostra ha sigut aquesta. Necessiten ingressos extres per arribar on arribaven fa 8 anys. Llavors, això fa que treballin la Marina Geli, socialista, o sigui, critiquem a Convergència, però, perdona, la primera gran llei se va aprovar amb el tripartit, la llei que convertia l'ENS, l'ICS, en una empresa pública de dret privat. Eren el tripartit, els tres estaven d'acord, els d'Iniciativa, els d'Esquerra, els socialistes, i Convergència ho va aplaudir, va dir, hòstia, vosaltres heu fet el que nosaltres hem tingut, però ho has de fer, o sigui que és sol ser Convergència i tots. Doncs, llavors, aquest punt ho vull lligar amb què? Això està lligat amb l'educació, que cada vegada l'educació és més precària, cada vegada no es fan anar amb pensament únic, i aquí és un altre tema que hauríem de lligar, educació i sanitat. Perquè és incomprensible que una persona que es dediqui a la salut no entengui que la salut no és només no estar malalt, sinó que són les condicions socials, les condicions sociològiques, tot això que és el més important, ho obvien. Quan són capaços del dematí treballar per la públic, a la tarda fer privada i després un dia a la setmana fer mútues, perquè ara ja no fan mútues que els hi paguen poc, ara ja directament privat. Sí, és un tema que hauríem de discutir. No tots estan d'acord, no es metges amb aquesta política, però la qüestió és que la Marina Geli no els hi va permetre, no els hi va la compatibilització, que la resta d'Espanya no existeix, eh? Això és important de dir-ho, eh? Volem la independència, però la independència no es fotre una frontera, perquè aquí vinguin els senyors feudals a fer el que els donen la gana, com l'època dels comtes. Aquí volem una independència econòmica que impliqui que prenguem les decisions el poble, tant d'educació com de sanitat, com amb tot. I la independència que ens proposen, ho dic, perquè ara al setembre es tirarà el pacte de la confiança. Jo no hi estigui d'acord, que s'ho facin, que s'agafin uns socis que pensin igual que ells, però com que hi haurà el pressing de que el procés, és que m'aixecau el procés, haurem de firmar una confiança i haurem d'acceptar uns pressupostos que atorguen 2.000, a veure si ho dic malament, Joan, que tu dels números saps més que 2.480.000 milions d'euros per adequar les instal·lacions públiques pel privat. I això ho haurem de fer amb els pressupostos. I la gent només dirà, vosaltres per vosaltres no tindrem la independència. I aquest punt la gent no el tindrà ni en compte. Continuaran aixecant-nos pel carrer com van estar fent tot un any. I els dic que a mi m'és igual que hi sigui la CUP, que el CAP, que el CAP. Jo crec que hem d'anar per una línia ideològica més que per un partit. Doncs això ho haurem de provar i mos ho haurem de menjar amb patates, perquè o ho aproves o mos mataran pel carrer. Sí, sí, és greu. O sigui, tenen una capacitat, els mitjans d'informació els tenen tots seus. Són capaços de fer-nos bellugar, com a Turquia, que han aturat un cop d'estat a base de que l'estat enviï missatges a la gent. On s'ha vist això, per l'amor de Déu? És que, doncs, aquí funcionem igual, eh? Vull dir, ho tenen tot controlat.
Tot i això, pues, és un punt més. No volia dir lo del... Sí, sí, no, això sí, és important. Home, tots estem igual, eh? Sí, sí. Realment siguem com els fanàtics, tots responsables del sistema. Vosaltres també vau firmar. Perquè és gravi, eh? Que el cor està en un puesto, però los que està, vale. Una cosa que abans deies tu. Quants llits tenim ocupats a Palfi aquest estiu? No la tens, aquesta ocupació? Sí, oberts, 45. Clar. 62.000. Vale, però dius que podríem ocupar, em sembla que són entre 80 i 90, entre 80 i 90 llits. Llavors, no m'ho invento, però és una de les coses per allà on se n'aniran. És que les mútues ja no volen saber que són naltros perquè ara ja no, que hi ha d'això. Potatiu. D'aquí 4 dies veurem els pius, tota una colla d'habitació, que seran individuals, no seran de 2 persones. I per tant, sí, l'excusa quina serà, no? És que si no les mútues no volen vindre. Doncs ja està. Doncs aquest és una de les coses que properament, si anem per aquí, veurem què fan el pius. Curiosament, una pregunta referent a això que tu ara mateix. Quan parleu d'aquest 49%, si es refereix a aquest exemple que posàvem ara, un 49% dels llits que ara heu obert amb totes les retallades, o sigui, dels 45, un 49% de la capacitat total de l'hospital. És lligat amb això que estàs dient tu ara, de dir que si fins i tot, no sé si m'ha semblat entendre, fins i tot amb personal de les mútues amb quiròfans que estan tancats per la Seguretat Social i que els obríssim només per les mútues, que 49% és sobre el que està funcionant ara, per entendre'ns, retallat fins a l'extrem, o directament els obriran les portes i allò serà... En aquests moments d'activitat, exacte, en aquests moments del 100% d'activitat que fa el PIU, no parlem de la que podria fer, del 100% d'activitat que fa el PIU, l'activitat de mútues, la privada, és el que he dit abans, segurament, posem que estigui al voltant del 10. Vale, pues, de tot aquest volum d'activitat, per llei, podràs arribar fins al 49%. Sí, no, però una mica anava amb la línia que comentaves tu ara, i bueno, ara abans de dir, oh, és que es marxen, és que ja no són aquests. En lloc de ser 49% de l'activitat, que el top és, passar-lo a la capacitat total de l'hospital. Sí. Eh? Quin és el que esteu dient? Els tiros sembla que quan anava estan per aquí. Això no té la pregunta. Si augmentes l'activitat, cada vegada el 49% és més alt. Estàs d'acord amb això? Si tu tens una activitat sí, un X, val? Si tu aquesta activitat X a l'hospital que tens que permet augmentar-la, per exemple, a 1,5x, doncs a 1,5x d'aquesta activitat, tot serà més alt. És a dir, que clar, ara tenim un volum, però si, com que aquest volum el podem fer més gros, vol dir que el 49% serà més gros. Mira, la veritat és que no en tenim ni idea. Però sempre sobre l'activitat. Però la realitat és que no en tenim ni idea ara perquè precisament és un tema que porten d'amagatotis. O sigui, només mos volen per la tonteria del procés i en canvi amb això, el de Vita Elvira, que és el del Servei Català de la Salut, i el Comín, que per cert era socialista i estava amb la Marina Geli quan va privatitzar l'empresa, doncs ho estan portant amb un gabinet. I per això és un punt que no hem dit, hem iniciat aquesta campanya, perquè sabem que hi ha moguda, perquè tots més o menys coneixem gent que està al departament i veiem el que hi ha. Amb això dels llits és que no en tenen ni idea ells. Ells fiquen una xifra per dir la meitat quasi, més o menys, que no superi aquesta meitat, perquè si no, llavors s'haurien de considerar centres privats, que és el que fica la llei. I llavors suposo que aniran sobre la demanda, no? Però no en tenim ni idea. Sabem això
per filtracions de treballadors i companys, però no en tenim ni idea, ens tenen totalment desinformats. O sigui, el govern de la Generalitat i el Parlament no en té ni idea del que s'està fent, i el David Alvira i el Comín tampoc, perquè hi ha gent del consorci i de les privades que estan dissenyant on anirem. I nosaltres no en tenim ni idea. El dia que ho imposin ja ho tindran tot fet i beneït i tots contents, i faran un gran sopar. Uns 10 anys arrere, a l'Hospital Provincial de Mora d'Ebre, se cobrava 50 euros si volies estar sol a una habitació. Suposo que en el temps del tripartit, i els que són tan d'esquerra que ara estan a Junts pel Sí. I el Pius, hi ha una treballadora, un treballador, no sé de qui és, que va promocionar la mútua per les habitacions. Cuidao. I ens podem trobar una situació que és la famosa planta que van tancar el Pius, de llits que la van tancar, que només s'obrirà perquè hi haurà activitat privada, no? I la pintaran serà la més maca, no? de totes, perquè només hi haurà activitat privada, i allò que no es podia fer, pues, per l'activitat privada sí que es podrà fer. L'altre dia parlava amb vosaltres que dèieu, clar, perquè el sistema d'hospitalització a domicili, que són 10 llits, no? 10 llits, però a domicili. Això només és per la pública, si tu ets de la pública, és a dir, t'ho venen com, no, que és fantàstic, tu has de marxar de casa, com és que les mútues no volen? Si tu vas com a malalt i vas per mútua, tens llit al Pius. Si vas per la sanitat pública, pot ser... Ai, no. Si vas per la mútua, tens llit al Pius sí o sí, tens llit. Si vas per la pública, pot ser que t'hospitalitzin a casa sense alta i que tornis cap a casa, hospitalitzat a casa i passar. Que segur que el sistema és bo i tot el que vulguis, però bueno, són aquestes diferències que, mica en mica, es van anant consolidant i que creen dos qualitats de servei. Perquè un va més ràpid i l'altre va lent, perquè un sempre estàs hospitalitzat a l'hospital i l'altre pues, te pot tocar, depèn de la pressió que hi hagi, cap a casa i ja passarem. Estic exagerant, però és en aquest sentit. De dir, això ens podem trobar, això. Que només se recuperi aquesta, la quarta, la tercera planta, del Pius, perquè arriba l'activitat privada. En quant a l'hospitalització a domicili, resulta que nosaltres a la zona rural se paga, perquè això és un programa que es paga. Part del PADES és un programa que el Departament de Salut paga, i ho paga a l'Hospital de Mora i a l'Hospital de Reus. Però la realitat pura i dura és que tu te trobes a les 11 de la nit, que tens que anar a Cabassers amb un que han operat una hèrnia, que no tens ni un informe, o sigui que al damunt ho acabem fent nosaltres. El que diem, no? I el que dius, aquells llits quedaran reservats i el que és pobre doncs s'haurà de conformar amb el que hi ha i esperar que arribi l'ambulància, perquè ara mos avisa també el que diem, no? Del transport sanitari. I això aporta una conseqüència pels treballadors també, perquè sabeu que si és una hospitalització a domicili no tens dret, encara que sigui de primer grau als dies, perquè no estàs hospitalitzat. O sigui que és que tot repercuteix, tot està fet perquè els pobres desgraciats acabem siguent les víctimes i els que paguem el sistema. Sí, jo volia preguntar, no, ja, disculpeu la ignorància, però perquè comentaves el Pius públic i no només públic, sinó municipal, però aquest concert que arriben a els quartos de la Generalitat. I clar, una mica pel que has anat dient a última hora, em sembla intuir una mica però clar, el que anava a preguntar és si és públic i més que públic municipal, aquí
és el paper de l'Ajuntament, perquè no arriben quartos a l'Ajuntament, perquè el pressupost baixa de la Generalitat. Pel que has dit el Timoret, ja em sembla veure una mica... No, però... Això és la gent no ho sap. La gent no ho sap d'on arriben els quartos, no? És de l'Ajuntament, però no saben d'on arriben. L'equipament és municipal. El FIUS és municipal, és de l'Ajuntament, no només és de l'Ajuntament. Però la sanitat d'aquest país la financia la Generalitat. I les competències en sanitat i, per tant, qui financia els serveis sanitaris és la Generalitat. Això va ser, és una, entre cometes, una anomalia que s'hi han trobat determinats municipis que en el seu moment, el moment de la transició, els primers anys de la democràcia, van fer el seu equipament sanitari, però qui ho ha de finançar és la Generalitat. És a dir, no pot ser que els vallencs haguem de finançar la sanitat que ens ha de garantir la Generalitat. No sé si ens hem estat tenint. És a dir, hi ha una part de l'hora. Els vallencs hem de pagar dues vegades la sanitat per tenir-la digna. Clar, d'entrada no. Però si estàs en una situació com aquesta, és responsabilitat nostra. Per què és nostre aquell equipament que sigui sostenible? Que no el deixis caure en una deriva de precarització, reducció de serveis i de tot. I paga la Generalitat l'activitat que s'hi fa, però és de l'Ajuntament. Però és de l'Ajuntament. Què reclamem nosaltres? Que en una situació excepcional, com la que ja fa anys que estem patint, hi hagi una corresponsabilitat econòmica. La mare dels ous de tot plegat és que aquest hospital no ens toca per volum de població. El tenim, però segurament si els liberals del govern fessin una distribució d'hospitals per ràtio de població, criteris tècnico-econòmics, no ens tocaria, però el tenim. Llavors, aquí hi ha una part del problema. No volen sentir parlar de posar-hi diners des de l'Ajuntament, però per altres coses sí que les posen quan és competència de la Generalitat. Però és lògic que pagui la Generalitat, que s'integri. La nostra demanda és que quedi integrat dintre el sistema públic. Evidentment fa més poc una pedregada, no? És a dir, nosaltres proposem que el PIU s'integri dintre el sistema públic, però si és en mans de Convergents, no? T'agafa un acolloniment, perquè precisament saps que els seus plans és que el PIUS passi a ser de menys categoria a nivell de tipus de serveis assistencials que fan del que té ara. Aquest era el pla inicial, que el PIUS quedés com un hospital de segona, no? Se li reduís la categoria d'activitat que fa. Si el PIUS queda en mans Convergents, jo també m'acolloneixo. Ara, aquest ha de ser el lloc cap on anem. No hi ha altra solució, perquè si no és aquest sistema, però és públic. Quan hi va haver el traspàs de la sanitat a la Generalitat, en aquells moments es va optar, és a dir, es podien agafar diferents sortides, però en comptes de fer hospital, no es van fer hospital, perquè amb l'ensenyament s'han fet escoles, però amb sanitat no s'han fet hospital. I el que es va fer, per on es va optar, és per agafar les mongetes d'aquí, les mongetes d'allà, el bisbat d'aquí, el bisbat d'allà, per exemple, la tecla originàriament, bueno, i suposo que ara encara hi deu tindre moltíssim poder, és del bisbat. Llavors, pues tot això, aquell ajuntament, o sigui, aquí a Valls hi havia una cosa, diguéssim, bastant, hi havia les monges, hi havia un hospital, però aquell hospital pràcticament, quan es va traspassar l'activitat, tenia molt poqueta, pràcticament una activitat quasi nul·la. Llavors, vull dir, es va optar per finançar un hospital d'aquella manera, perquè hi va haver Ajuntament i Generalitat, etc., quan es va fer, per fer un hospital nou en el mateix lloc on estava l'hospital antic. Val? Però, i avui, això hem arribat en una situació en què, home, per una població
de quan som aquí a Catalunya, 7 o 8 milions, només tenim 8 hospitals públics, íntegrament públics. 8, això és molt gros. Tot l'altre, pues són aquells ajuntaments que tenen un hospital, aquelles monges que d'això que han fet la seva fundació i funcionen, doncs, vull dir, formen part del negoci, vull dir, aquell bisbat que ha fet aquella que ha fet les seves fundacions i tal i qual. Clar, això és un sistema totalment pervers. Això és perversitat pura i dura. És a dir, si la sanitat està finançada per capital públic 100%, nosaltres entenem, des del grup de sanitat, que la gestió ha de ser 100% pública i transparent. Per tant, no dic avui, ni potser demà, però a llarg termini, sabeu què és el que toca, no? Les claus del PIB cap a la Generalitat. Això és el que toca. Però clar, el que diu el Gerard, en quines condicions? Per tant, hem de ser forts per imposar les condicions a on s'ha de fer aquest pas. O sigui, si la República Catalana ha de ser com ha de ser, el que no pot ser és aquesta perversitat, diguéssim, que no sabem exactament qui està manant. Clar, està manant el capital privat. Clar? Per què? Per desgràcia, vull dir, només tenim 8 hospitals, no tenim res més. I s'estan fotent els nostres diners, pues, el que he dit abans, els vagós, els via, els manté, els prats de torn i sobretot l'Atzarac. L'Atzarac està fent obres. Avui m'estaven explicant aquest matí que l'Atzarac té tot un equip d'arquitectes i tal. L'Atzarac de la tecla. Bueno, clar, anem fent de la tecla. Però és l'amo de la tecla. L'Atzarac és l'amo de la tecla. És un metge que des de fa molt de temps s'ha posat al davant de la tecla i és el que està mangonejant, gestionant totes aquestes fundacions. Doncs ell, vull dir, té terrenys, molts terrenys, comprats i vull dir, té expectatives de creixement fabuloses. Val? I tot això amb diner públic. 100%. Això no pot ser. Perquè si hem d'anar a l'independència per tot això, jo ja no hi vaig. Ets mutualista ja d'entrada. Si no ets mutualista, no sé què t'hi facis. Llavors la mutua començarà a dir, posar-te molts peros, no? De dir, és a la clínica Fàbregues, que és la medicoquirúrgica de Reus, és a l'Hospital de Mora, és a l'Aliança, és a l'Hospital Clínic, que era un altre exemple d'hospital municipal de la Diputació i de la Universitat, i ara és de la Fundació Clínic, que també són accionistes, és a gairebé tot arreu això. I això a on no ha arribat encara és els que es consideren més públics, tipus Joan 23, Verge de la Cinta de Tortosa, i llavors aquí ja t'ho oferiran, te preguntaran el mateix que fan allí, què té mutu a vostè? Perquè a la tarda el podem visitar i encara anirem més lluny. I si pagant, si vol, aquesta tarda mateix, ara mateix lo visitem, perquè hi ha les tres portes d'entrada. O sigui, no és només la medicoquirúrgica, inclús a Camp... Sí, sí, sí. Sí, sí, i el de Mataró, i el del Palamós, a tots aquí encara, el vostre és el que dic dins de les pitjors, encara hi ha bastanta transparència, perquè ja esteu al damunt, però arribarà, arribarà, arribarà com a tots. I l'excusa és bona, si fa uns anys que no va bé, amb ingressos privats potser remuntareu. Sí, tenen, ja s'ho han servit. Any, clar, perquè és un tema que es posa sempre sobre la taula, no? La convivència entre l'activitat privada de mútues i la pública. I fa un any que s'està elaborant un codi ètic. Un any. I no se n'ha vist ni el títol.
i que és una estratègia més, no? D'anar dilatant i et fan creure que s'està treballant amb un codi ètic per la convivència, que ja tenen coll avall, que això va per llarg i que s'ha de fer un codi ètic, però ningú ha vist ni el títol. I sempre diu el mateix, s'està treballant amb un codi ètic. Perquè puguin compaginar les activitats. I d'experiències al Pius, amb el tema mutu, és a dir, el que et diuen i tot, ja n'hi ha. Ja n'hi ha, i cas que són els mateixos professionals. El dematí estan d'una manera i a la tarda estan d'una altra. Mira, si jo... Doncs veurem si aconsegueixes que ho facin la gent. Jo, perquè jo tinc cataratas, no m'operen i tinc 2.000 euros, escolta, que, perquè total val 1.000 i pico d'euros una operació de cataratas, eh? Doncs jo els pago, ja t'espavilaràs tu. I funcionem així, eh? Funcionem així. Resulta que hi ha molta població, o hi ha població, que són autònoms i que amb mestres es dona això i amb altres col·lectius es dona que no han cotitzat mai a la Seguretat Social. Val? I llavors va ser a partir, va ser durant l'època del Zapatero que determinada gent autònoma que mai havia cotitzat a la Seguretat Social doncs tenen targeta sanitària. Per exemple, en el col·lectiu de la meva professió, els arquitectes, els que exercien de forma autònoma no han cotitzat mai a la Seguretat Social i tenien obligació de pertànyer a una cooperativa nostra, que se n'hi diu la Germandat, aquesta cooperativa, i llavors el tema sanitari i, evidentment, el tema de la jubilació, nosaltres cotitzàvem allà. És a dir, particularment, fins fa potser 4 anys, no sé quants en fa, però no gaires més, doncs no hi pogués tindre targeta sanitària. I fins i tot quan estava al Consell d'Administració, quan ja la vaig tindre, la vaig ensenyar i vaig explicar l'anècdota. Dic, mira, és com una persona que ha arribat aquí amb patera, doncs igual, no he cotitzat ni cotitzaré, però a partir d'ara ja tinc targeta sanitària, ja puc anar a la sanitat pública, ja tinc papers, però clar, ho dic en el sentit de que, clar, vull dir, a vegades aquestes coses que en teoria potser podrien semblar molt fàcils, també hem de veure una mica fins en quin punt no estem perjudicant ara, però de moment, amb determinats sectors de la població. Per tant, la solució més lògica fora fiscalitzar de que no es produeix aquesta triple entrada. És a dir, vale, vull dir, vostè que ja té no sé quina edat i ha estat sempre en aquesta situació, vostè entra per aquí però amb la mateixa porta que hi ha d'entrar aquell altre ciutadà que... No sé, i això és una cosa que caldria... Que és difícil demanar a les persones aquest sobreesforç que dius és que no és just tampoc, no? Perquè t'hi jugues la teva salut, per tant has de fer
impossible perquè ho pugui resoldre, no? Vull dir que és més el tema de que la gent no tingui la necessitat de marxar de la pública. Si s'ha multiplicat per 10 la gent que s'ha apuntat a les mútues, això és premeditat. És a dir, aquest és l'efecte que es buscava, generant la crisi a la sanitat pública catalana. Que la gent percebés que és un desastre, que no té reblo, que per què van portar les llistes d'espera tan al límit? Doncs per això, perquè tu necessitis una mútua. Perquè si tu vols garantir la teva salut, ho hagis de fer a través d'una mútua i el sistema públic no serveixi. Llavors, és això, és evitar que hi hagi la necessitat de tenir una mútua. Aquest és el problema. Llavors, que les mútues i qualsevol activitat privada es paguin els seus equipaments, els seus, que es muntin els seus hospitals i els seus punts d'atenció, no en els del sistema públic. No? Voleu fer activitat sanitària? Em sembla fantàstic. Feu-la en els vostres espais. És a dir, que si ara nosaltres muntem un sistema superxatxi per operatiu, sanitari, entre nosaltres, perquè ens venim i som així i tal, i doncs, clar, ens haurem de muntar el nostre. Que disposin de la seva xarxa i qui vulgui estar-hi, que s'hi estigui, no serà el meu model ideal, però bé, evidentment que facin, però que no utilitzin el sistema públic, que no extreguin recursos públics pel seu negoci privat, no? Que en aquest cas és la sanitat. És la targeta del Port Electrònic, és la pulsera. Tu tens la sanitat de serveis, que portem 45 euros a més de 10 euros. Tu passaràs davant de tots amb la pulsera, que és això, és el mateix, no? Si no és un problema de criminalitzar la gent, si és normal, si has de fer un acte de militància permanent per dir jo no pagaré un metge privat o no pagaré una mútua, perquè al llarg de la teva vida pots trobar mil situacions en què la sanitat pública no et resol com tu esperaves que et resoldria el problema que tens de salut. No sé, cada dia, si l'entens a la persona, família, que té una mútua o fava, si el problema és aquest, que els aboquen, no? que hi ha gairebé militant no tenir mútua, o obligatori econòmicament perquè no t'ho pots permetre, i militant per una altra banda de dir jo no vull fer aquesta despesa, no vull contribuir. És una mica l'exemple dels plans de jubilació. Si tu no tens un plan de jubilació, mort, ets mort ja, cadàver. Per què? Home, no, perquè no n'hi hauran. No n'hi hauran per tot. Vale, doncs és una mica... Ah, exacte, és el pànic, és el pànic. Clar, llavors això no és així, o no hauria de ser així, perquè clar, si agafen diners de la bossa comuna, i cada dos per tres, evidentment que no n'hi haurà. I clar, llavors fan tota aquesta campanya, mútues per un costat, plans de jubilació per un altre. La caixa de pensions a Madesla. Sí, nosaltres tenim bastants casos denunciats. Si mireu aquell vídeo que es va gravar per la de les llistes d'espera que surt aquell senyor de Riudoms, que porta el paper de l'Hospital de Sant Joan per operar d'una pròtesi, al cap d'un any li donarien hora que no en tenia, i amb la mútua que tenia, al cap de 15 dies, i surt allà el senyor ensenyant els dos papers, que a la gent li costa reconèixer-ho i denunciar-ho. Jo tinc el cas, per exemple, de una sindicalista, l'Àngeles de la Fuente, que era una treballadora, ho ha denunciat ella, que resulta que les catarates la tenien que operar al Joan 23 i no reunien els criteris. I un bon dia la truquen, que va ser quan el Departament de Salut va donar diners a la
per fer los galindons a la médico-quirúrgica, los galindons, los halus valgus, va pagar la médico-quirúrgica perquè fes 60 o 70 perquè eren ja per l'altre any. I els hi va pagar. I els hi va pagar a la Tecla perquè fessin les catarates. I resulta que la truquen a casa i li diuen que quan vulguis pot operar. I ella diu, però bueno, a ver, castellana, però castellà. Què passa? Que ara sí que reúnen els criteris. Primera, com tenien la llista? Això ja ho teniu denunciat, eh? No sé com acabarà la cosa, com tenien la llista, i segona, ja reunia els criteris, però bueno, la Tecla tenia que justificar 60 operacions de catarates i va anar a pescar la llista, o sigui que al damunt... Vergonyos! Sí, no, potser que acabem, no? Gràcies.